L'Espai Joan Fuster és un centre cultural ubicat a la ciutat de Sueca, que gestiona, difon i conserva el fons de l'escriptor valencià. Està constituït per dos edificis contigus d'estil historicista, la Casa Pasqual Fos i la Casa Joan Fuster, situats respectivament als números 8 i 10 del carrer de Sant Josep. Ambdues cases són obra de l'arquitecte local Bonaventura Ferrando. La Casa Pasqual Fos data del 1909 i és de propietat municipal. La Casa Joan Fuster, de 1917, pertany a la Generalitat Valenciana. Els immobles estan comunicats en la seva totalitat. A les plantes baixes hi ha el Museu Joan Fuster i un claustre on se celebren actes culturals. A les primeres plantes s'ha ubicat el centre de documentació que allotja el fons de l'assagista. Les segones plantes contenen les dependències de l'aula didàctica, que rep escolars de tots els nivells educatius. Per obrir al públic l'Espai Fuster han calgut molts esforços. La Generalitat Valenciana, la Biblioteca de Catalunya, l'Ajuntament de Sueca, la Universitat de València, a través de la Càtedra Joan Fuster i altres organismes, hi han col·laborat eficaçment perquè així siga. I a títol personal, cal citar l'escriptor Josep Palacios, que com a hereu de Fuster ha fet donació del fons conservat. Museu Joan Fuster. La zona expositiva del Museu Joan Fuster ocupa la planta baixa de l'anomenada Casa Joan Fuster. És el lloc on va transcórrer la major part de la vida de l'escriptor, des dels 8 anys fins a la mort. Si bé va néixer al número 30 del carrer de la Punta, de la mateixa ciutat. Totes les peces exposades al museu formen part del llegat material de l'assagista i han estat seleccionades per especialistes a partir d'un fons molt ampli. En el disseny de l'exposició permanent s'han creat 3 àmbits temàtics, amb documents, fotografies i peces de la col·lecció d'art de Joan Fuster, a més d'audiovisuals que apropen els visitants a la figura de l'escriptor i recreen espais de la casa on va viure. El primer àmbit temàtic, vida, conté testimonis sobre el pare de l'assagista, Joan Fuster Seguí, escultor d'imatges religioses i dirigent carlí, i la mare, Maria Ortells Morell, que era mestressa. També s'hi mostren documents personals i una selecció significativa de la correspondència que va mantenir al llarg de la seva vida amb amics, escriptors i artistes destacats. Aquesta primera secció del museu es completa amb una fotografia que mostra els efectes de l'atemptat de bomba que sofrí la casa el 1981. Així va estar el despatx de Joan Fuster, en la seva breu etapa com a advocat. Després, hi tenia la part més valuosa de la seva biblioteca. Al segon espai, obra, es veu retratat l'antic propietari, davant la porta principal de la casa, en un gest que simbolitza l'esperit acollidor que el distingia. En una llibreria s'han agrupat els llibres publicats per Fuster en les diverses edicions, els volums col·lectius en què col·laborà, les seues traduccions, les revistes i les col·leccions editorials que va dirigir i les obres que va prologar o en què va tenir una especial dedicació com a assessor, a més d'estudis dedicats per diversos especialistes a la seva personalitat i la seva obra. Al costat, un mural recull les principals capçaleres de periòdics en què van aparèixer articles seus durant molts anys d'activitat periodística professional. En el tercer àmbit temàtic, treball, hi ha documents relacionats amb l'activitat literària, periodística, docent i investigadora de Fuster, junt amb altres que reflecteixen aspiracions civils del seu temps.
Menció especial mereix el mecanoscrit original d'un dels seus llibres més importants, Nosaltres, els valencians. Enfront es troben la llar i el lloc on l'escriptor seia, llegia, escrivia i escoltava música, les seues ocupacions preferides. Una pantalla mostra una tria de fotografies seues en el mateix escenari que transiten els visitants. En un armari de rebost, ubicat al costat de la xemeneia, hi ha petits objectes artístics o artesanals i alguns discos de la seva col·lecció. Prenent com a referència la decoració que l'escriptor havia donat a la sala principal i al lloc on treballava i atenia a les nombroses visites que rebia, s'ha distribuït una àmplia col·lecció de pintures, dibuixos, gravats, escultures i altres obres d'art que ambientaren la seva existència diària. Joan Miró, Antoni Tàpies, Josep Renau, Antonio Saura, Andreu Alfaro, l'equip Crònica, l'equip Realitat, Manolo Gil, Joan Pons, Joan Pere Viladecans, Manuel Boix, Rafael Armengol, Artur Eras i Joaquim Michavila són alguns dels autors presents. Centre de documentació. El Centre de documentació té un fons format pels llibres, revistes, fotografies, documents en diversos suports i obres d'art, sobretot material de treball i consulta, que l'escriptor va compilar durant quasi 50 anys de professió, a més de records personals i familiars. Per a conservar com calia aquest material, es va reformar la primera planta de l'espai Joan Fuster i se'n va ampliar la capacitat, assegurant la idoneïtat del lloc destinat a conservar un fons tan valuós. A més, el centre disposa de dependències per a dipòsit, treball i consulta d'investigadors. A fi de garantir la màxima perdurabilitat, el fons està instal·lat d'acord amb les mesures de seguretat i conservació normatives. Dins d'armaris compactes incombustibles hi ha els llibres, documents i material gràfic. En armaris de vitrina, les escultures i els objectes. I en contenidors mòbils de gran format, els quadres. Actualment, el fons està en procés de catalogació, però uns càlculs aproximats permeten de computar prop de 22.000 llibres en la secció de biblioteca, 12.000 unitats entre revistes i diaris en l'hemeroteca, 290 caixes d'arxiu definitiu amb documents de Fuster i 15 més amb els papers que va conservar del seu pare. Prop de 300 peces en la col·lecció d'art, 2.100 fotografies en l'arxiu fotogràfic, 100 discs de vinil i una desena de cintes de vídeo sobre l'escriptor. És fonamental la secció de correspondència, que conté cartes, targes postals i telegrames de milers de persones i institucions, a més de les còpies que sovint el mateix Fuster feia de cartes que enviava. El catàleg de la correspondència es pot consultar al web de l'espai Joan Fuster, junt amb altres recursos en línia, com ara una selecció de més de 2.000 articles periodístics seus i tots els números de la revista Verbo, que fundà i dirigí amb l'escriptor José Albí en els anys 40 i 50 del segle passat. En conjunt, es tracta d'un fons personal com n'hi ha pocs al País Valencià, per l'extensió i la varietat d'elements que conté. És el resultat de moltes hores de lectura i treball, un testimoni que parla d'un Fuster laboriós i metòdic en el seu treball, conscient que el que feia tenia valor per a la col·lectivitat, i també generós perquè va voler que els seus papers restaren ací i foren útils per a futures generacions, i en especial per als investigadors. L'aula didàctica. L'Aula Didàctica de Cultura Contemporània Joan Fuster
Fou creada el curs escolar 2016-2017 com un programa d'innovació educativa de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Concebuda en el marc de l'Espai Joan Fuster, té com a objectiu principal difondre i dinamitzar l'obra intel·lectual, literària i cívica de l'assagista valencià, d'acord amb la seva multiplicitat d'interessos, que comprèn camps tan diversos com la literatura, la música, les arts plàstiques, el periodisme, la filosofia, l'economia, la política i la història. Amb la iniciativa de l'aula, es reforça en els participants el coneixement de la vida i obra de l'assagista mitjançant una visita guiada al Museu Joan Fuster i la realització d'un ampli ventall de propostes didàctiques dissenyades específicament per a cada etapa educativa, des d'infantil, primària i secundària fins als estudiants universitaris, tot i passant per cicles formatius i persones adultes. L'oferta de l'aula conté tallers que aborden aspectes parcials de l'obra fusteriana, a fi de diversificar les opcions de conèixer-la. Així, hi ha tallers com Abans que el sol no creme, Bestiari fusterià, o el paisatge valencià en l'obra de Joan Fuster, l'Albufera de València, que se centren en llibres de l'escriptor, mentre que d'altres adopten un enfocament temàtic de major abast, com Imatges i pensaments de Joan Fuster, i El segle d'or valencià, vist per Joan Fuster, dedicats a la seva producció aforística i als seus estudis sobre clàssics de la literatura catalana, respectivament. Altres tallers s'ocupen del context en què es va desenvolupar la trajectòria intel·lectual de l'assagista. Són els casos de Joan Fuster i les màquines d'escriure, o l'evolució en les formes de comunicació, de la carta al WhatsApp. No menys important ha estat la creació d'un aula espai adreçat al públic infantil, que, a partir d'activitats basades en el joc simbòlic i motriu, permeten gaudir d'una experiència museística inoblidable. A les propostes esmentades cal afegir-ne d'altres que no se cenyeixen a l'espai físic de l'aula, sinó que es vinculen a l'entorn geogràfic suecà a través de rutes culturals, com ara la Ruta Modernista de Sueca i la Ruta Literària Joan Fuster i Sueca. Especial atenció mereix aquesta última, impulsada per la Conselleria de Cultura, Educació i Esport, que recorre els espais de Sueca més íntimament lligats a les vivències de l'escriptor i que compta amb diversos itineraris i modalitats segons els destinataris als quals s'adreça. En darrer terme, l'aula també participa en actes formatius en col·laboració amb altres institucions i entitats, com ara les trobades d'escoles en valencià o les jornades d'estudi de l'obra fusteriana, que organitza la Càtedra Joan Fuster de la Universitat de València. Igualment destacable és l'organització de cursos de formació per al professorat, que es realitzen en col·laboració amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sueca i el Centre de Formació, Innovació i Recursos Educatius de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Les activitats culturals. Tenint en compte que la Casa de Fuster fou un dels focus d'irradiació d'iniciatives culturals i cíviques més importants en la història recent del País Valencià. Des de l'Espai Joan Fuster, en col·laboració amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sueca, s'ha dedicat una atenció important a la programació d'activitats culturals amb una periodicitat regular. Amb caràcter prioritari, s'hi organitzen presentacions d'edicions o reedicions de llibres de Fuster i novetats editorials acadèmiques i divulgatives sobre la seva obra, com ara tesis doctorals, monogràfics publicats per revistes especialitzades, estudis literaris,
edicions de textos inèdits, antologies per a públics diversos i d'altres. D'altra banda, una part ben representativa de la programació cultural està dedicada a la celebració de jornades d'estudi, conferències, taules redones, converses amb persones del món de la cultura, col·loquis i activitats similars, centrades en l'obra fusteriana o en temàtiques que interessaren l'assagista i que, per tant, estan vinculades a la seva producció literària i a la seva trajectòria cívica i intel·lectual. En ocasions, aquestes activitats han comptat amb la participació d'institucions com l'Institut d'Estudis Catalans o l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Així mateix, l'Espai Joan Fuster ha fet servir les seues renovades instal·lacions per a convertir-se en un contenidor cultural ple de potencialitats, com ho demostren les nombroses exposicions, representacions teatrals, concerts i recitals poètics que han tingut lloc al seu claustre, tot i col·laborant anualment en iniciatives culturals de projecció destacada, com la Mostra Internacional del Mim o la Mostra Sonora.